El grup municipal del PSC a Tarragona defensa sense fissures la innocència tant de l'exalcalde Josep Félix Ballesteros i la regidora Begoña Floria, així com de la resta d'acusats pel cas Inipro, que aquest dimecres es va conèixer hauran de seure finalment al banc dels acusats. Els socialistes demanen que el judici oral es celebri com abans millor perquè el procés pugui tancar-se amb l'absolució de tots els implicats. Com recorden, ja ha passat amb 6 persones absoltes amb la interlocutòria feta pública en el dia d'ahir. Mentrestant, refermen la seva confiança en els dos regidors actuals i no contemplen en cap moment la seva dimissió. Sí que han estat donats de baixa com a militants del partit aquest dijous, després que ho demanessin ahir mateix els implicats. Bona voluntat que han tingut sempre. L'alcalde Ballesteros ha posat en diverses ocasions el seu càrrec a disposició de l'executiva nacional del partit. El Miquel Iceta, el Salvador Illa, continuen donant-li tota la confiança i això es fa pràcticament de manera voluntària i preventiva. Una decisió de no abandonar el plenari que ha valorat aquest dijous l'alcalde tarragoní Pau Ricomà. En declaracions a Tarragona Ràdio, Ricomà ha manifestat que ell veuria molt difícil la seva continuïtat en unes circumstàncies similars. A mi em costa molt entendre que està en un ple en una situació com aquesta, política com aquesta. A mi em costaria molt fer-ho, sincerament. La decisió, evidentment, serà d'ells i serà del seu partit, però jo no me veig en una situació ningú així, ni veig ningú del meu partit en una situació d'aquest tipus. Des d'Esquerra s'han unit a la petició de que el procés es resolgui com abans millor, ja que creuen que malmet la imatge de la ciutat.